Hola! Avui no som a la Bòria 6. Avui tindrem un programa express. Express per veure'l, eh? Avui, per exemple, continuem amb el nostre versus. En aquest cas, tindrem la visita de Ferran Falcó. I com ja és habitual abans de les seleccions, tindrem la ronda de mítings. En Miquel Estruc, en Carles Segués. Abans de passar ja a la teca, comentar un parell de missatges que hem rebut pel nostre fantàstic Facebook, recordeu. Badalònia com a la sèrie, eh? En Rubén Navarro Molinero ens envia un correu que diu excel·lent! M'agrada molt aquesta sèrie, ànims! També en Vicenç Esteban Pastor, que ens titula el correu com una bona iniciativa. Es diu, amics, m'ha agradat i ho he passat bé visionar els gags del cinquè capítol del Badalònia. Feu una paròdia light dels polítics que tenim a casa nostra. Segons el meu parer, no n'hi ha cap que superi un aprovat justet. Si ens voleu enviar algun correu, podeu fer també el vostre Facebook i el primer programa, doncs en parlaré. I ja per donar l'entrada al Badalònia 6, donem la benvinguda amb un fantàstic aplaudiment al convidat d'honor d'aquest capítol, Fernando Ferrer! Hola, és com si diguéssim una cosa congelada. Escolti, medalla d'or de la ciutat, no? D'aquesta xesta. És d'or, no? Sí. És d'or, no? És com si diguéssim algú rodó. Una cosa rodona que té molt de mèrit aconseguir això, oi que sí? Sí. Me l'ha donat el nostre estimat Jordi Serra. El nostre alcalde de Badalònia. Ens sembla que comencem el següent capítol? És com si diguéssim iniciar un programa d'humor. Ah, escolti, un ja la te veres? Vinga. Oh, vinga, t'invito, dona-li, papito. Sí, hola, què tal? Soc Xavier García Albiol i estem aquí a la Fira de Pere del Bosc d'aquestes coses que fan ells, aquí a Llefià, i aprofitarem per fer una mica de precampanya electoral. Visca Badalònia.net. Donant bolis a la gent perquè voti el PP a Badalònia. I després també posarem també targetes de la gent perquè votin el partit del PSC, el Jordi Serra, el futur alcalde de Badalònia, molts anys més. Li vaig fer una entrega d'un boli a aquest futur votant. Així es fa precampanya. A veure què fa el Serra. Serra es nota, Badalona explota. Escolti, escolti, el que ha de fer és votar el partit. Sí, sí, que jo li regalo un boli. La gent no vol un boli. No li facis cas. Porta el Serra de veritat a veure què tal. Sí, de veritat, sí. Perquè el de mentida li acaba de demanar que els gossos no permeteixen que els nens puguin jugar tranquils en els comuns. Ja veuràs, ara segur que si va el Serra de veritat ho posa segur, eh? I no. El Partit Popular doblant l'oferta. Doblant l'oferta? No, això no va de cap. El Bazar el regalo només al Partit Popular. Vosaltres aquí, quan el petroli, ambulatoris, que vagi molt bé, tu, cuidaus. Bueno, felicitats i que hi hagi sort, que vagin bé les eleccions, eh? Bueno, si guanya, senyor Serra. I com que no tinc temps de passejar el meu gos, he decidit portar-lo aquí a un míting. Mireu, us ho presento, es diu Dylan. Mira que maco, segur. Doncs resulta que m'he trobat amb una antiga amiga per un carrer, amb la iaia Manoleta, i li he dit, vine, home, mira el míting. Ha presentat també la nostra candidatura. Ai, home. Aquí tenim una iaia. Ai, vull dir que no, vull dir que li agrada el color verd, el color d'iniciativa per Badalònia. Ai, sí, ja passarà si s'equivoca, eh? Qui no s'ha equivocat ja en aquest ajuntament de Badalònia? Sí, i aquestes alçades, qui no s'ha equivocat? Oh, miri, fes el senyor Blanc! Oh, home!
com estem? Ja veig que vostès encara recorden la feina ben feta per les velles glòries del Badalònia. Així m'agrada. Maco, maco, ben. Oh, jo què, gosset? Sí, és molt maco, és meu. També s'ha ecologista. I potser els ciutadans de Badalònia ara us estareu preguntant i com ho podem fer per arreglar la mala imatge que s'ha creat durant els últims anys Esquerra Republicana de Catalunya. Potser és molt fàcil. Us sotmetrem a votació. Vostè, noieta, digui, quina idea s'ha de fer? No, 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 no podem regalar cotxes a tothom. Us de ser menys. Desperti! Digui, quina idea s'ha de fer? Això és massa brut, no podríem pas fer això. Pensarà en alguna idea brillant, a veure què se'm va comptar ara per ximple. Ja està! Esclar, quina bona idea és que sóc brillant a vegades. Farem una botifarrada amb tomàquet per tothom, tots contents. Pleguem-nos plegats. Badalònia necessita un canvi. I aquest canvi passa per oblidar els vermells i els bigotis i els blaus i els colors. Passa per escollir el taronja convergent, aquest taronja que tant m'agrada. El taronja de les corbates taronges. El taronja de les crispetes taronges. El taronja dels bolquers taronges. El taronja de la lectura taronja. Quin fred! El taronja de les jaquetes taronges. El taronja de les bombones taronges. Perquè a Badalònia, CiU farà que sigui la millor ciutat metropolitana de Catalunya. CiU transformarà Badalònia en una ciutat taronja. Alfons Lasso és el badaloní inquiet. Aquests dies a Badalònia es parla de mobilitat. Heu caminat mai per les voreres de Badalònia? Sembla una cursa d'obstacles. A les voreres de Badalònia t'hi trobes de tot. Cotxes i motos aparcats al damunt, pilones, faroles, contenidors, pals de la llum, material d'obra, marquesines d'autobusos... És que amb el que tenim a les voreres de Badalònia hi podem muntar unes olimpiades. Lo de la cursa d'obstacles que veia. No us heu fixat mai en la vorera que hi ha al pavelló de la Plana? Sempre està plena de cotxes aparcats al damunt. I això que davant tenim l'aparcament soterrani aquell que hi ha, que sempre està lliure. Però d'aquesta vorera la grua mai s'emporta cap cotxe. Què serà? Perquè tenen algun distintiu especial? Com que hi ha la regidoria a la cantonada? I bé, també es parla de seguretat a Badalona. Us heu fixat que gairebé mai es troba ni un guàrdia urbà ni cap policia patrullant a peu? I és que es veu que aquí a Badalona el que tenim és com al Canadà. Tenim la policia muntada, però muntada dins del cotxe i a sobre de la moto. En fi, què voleu que us digui? Que estic molt enganyat. Com vas començar en el món de la política? De molt jove a mi ja m'agradava ser el delegat de la classe. Sempre m'han interessat els temes, diguem, de servei als altres, d'estar al capdavant de grups, i vaig anar-hi entrant mica en mica. Sempre m'he sentit molt nacionalista i ho vaig fer a través i de la mà del meu germà gran.
Doncs vaig començar el dia en què em van fer delegat de classe. Sempre a l'escola m'agradava ser el primer a totes les files, a totes les assignatures. La de mates, la de socials, la de història, la de nacionalisme, la del quiós, la de... En fi, sempre acompanyat del meu germà gran. Com veus el panorama de Badalona com a ciutat? Un panorama difícil, ho tenim difícil, però també al mateix temps tenim moltes oportunitats. Badalona és una gran ciutat, no només una ciutat gran, i vaja, jo crec que davant de les dificultats aquesta ciutat sempre s'ha superat amb ella mateixa i estic segur que en els propers anys tornarem a donar alçada a les nostres ambicions. Bé, doncs Badalona la veig molt maca, molt marítima, i ara amb el color convergent serà tot millor. Potser no tenim l'alçada de l'Albiol, però tenim una alçada molt bona. Què seria el primer que faria si fossis escollit com a alcalde? Quan sigui escollit alcalde, suposo que el primer que tocarà fer és una mica de neteja, de recomposició de l'Ajuntament i sobretot d'una bona i clara i transparent explicació del que farem els propers anys. Doncs el primer que faria és netejar tots els passadissos de l'Ajuntament i pintar totes les parets de color taronja convergent. Creus en els joves artistes de la ciutat? Crec en la ciutat i en la seva gent. Jove, gran, ocupada, desocupada, crec que aquesta és una ciutat amb moltíssima gent que fa coses, que té ganes de fer coses, amb gent molt creativa, i també crec que l'Ajuntament no ha de ser pas la primera de les institucions ni de les empreses d'aquesta ciutat. Crec molt en la gent i en la societat civil. A Badalona tenim uns artistes molt vàlids, molt macos, i ara amb el color taronja encara hi veuran més. Amb quin polític de la ciutat t'aniries a fer una calçotada? Suposo que amb tots, però com que n'hi ha un que no hi pactaré pas políticament, com a mínim anar-hi a menjar calçots, potser sí que ho faria, que és el García Albiol. Home, amb l'Albiol, ja que no farem cap pacte, doncs almenys faríem alguna cosa junts. Ara que he tornat al Tibet, ja puc acabar la meva novel·la amb aquesta pau espiritual que necessito. Anem a veure, capítol 300. El dia que la vam fer alcaldessa, vaig decidir que faria moltes coses per la cultura. Ah, ja se m'ha quedat clavat això del Windows. Com per exemple, crear una societat que es digués... Amics del Teatre Zorrilla. I fer president el meu germà Jaume. Ai, que se m'ha quedat clavat el Windows un altre cop. Qui és aquest home que baixa de les muntanyes? No és el Manelic, és en Fernando Ferrer! Fernando, què fas aquí tan lluny de Badalona? És com si diguéssim una exalcaldessa. Sí? I he portat una mostra de cosmètics Fernando Ferrer a estrenar. Moltes gràcies, Fernando. És molt maco. Mira, ho feia servir. És com si diguéssim agraïment. Agraïment. Doncs mira, ensenyeu el meu agraïment. Vindré el meu criat, el One Two Three, que et porti una tasseta de té ben calenteta. És com si diguéssim algo calent. Algo calentet. I mentre, t'explicaré la meva història com a exalcaldessa de Badalona. És com si diguéssim algo que sembla interessant. Molt interessant, mira. Jo, al principi de tot, quan Déu va crear Badalona... I com t'anava dient, jovenet, així va acabar la meva estància a Badalona, amb la meva retirada al Tibet. I vet aquí un gos, vet aquí un gat, en Fernando Ferrer s'endormiscat. I et mostro el meu primer, i veig el meu germà no. És que m'han dit que pinti. M'han dit que pinti i he trobat això a la sala de maquillatge i dic, doncs no sé què pintar. I doncs mira, ja que tinc la càmera i està molt fosca, la pintaré i li donaré una mica de color a la cosa, eh? I potser els ciutadans de Badalona ara us estan preguntant i que han pogut... I com ho podem fer? És que volia dir dues paraules alhora i no es pot dir.